El Rotary Club Sant Cugat ha celebrat una nova edició del seu concert Música per a la Solidaritat, que aquest any arriba ja a la seva 7a edició. És un dels events més importants que tenim cada any i ens permet ajudar amb facilitat, diguem-ne, a diverses entitats cada any a Sant Cugat. Aquest any és pel Fons Social i la idea, estimem, tenir uns 7.000 euros per ells. Els protagonistes d'aquest any han estat el grup Increixendo, un conjunt vocal format per joves d'arreu de Catalunya molt popular per haver estat el guanyador del concurs Oh Happy Day de TV3. Aquest any el 90% de la recaptació del concert anirà destinada a incrementar les reserves del Fons Social Sant Cugat Valdoreix, que es dedica a donar préstecs sense interès a famílies amb pocs recursos o necessitats puntuals, i el 10% restant de la recaptació anirà destinat a la lluita contra la pòlio. Pensem que el Fons Social és una entitat que està fent molt bona feina, està ajudant a molta gent que no té possibilitats d'aconseguir crèdits a la banca normal. Des de la seva primera edició, aquest concert solidari ha recaptat ja un total de 130.000 euros i en aquest darrer concert calculen que hauran recaptat uns 7.000 euros. La propera gran cita de l'entitat serà la Nit Rotària del proper 10 de juny. Sure.